Aquest any 2018 fa 100 anys que va néixer l'escriptor Manuel de Pedrolo, per la qual cosa s'organitzaran actes homenatjant-lo i es reeditaran obres seues. Però qui és Manuel de Pedrolo? Manuel de Pedrolo naix l'1 d'abril de 1918 al castell de l'Aranyó, que pertanyia a la seva família. Sa mare mor als 2 anys i ell i el seu germà Ramon seran criats a Tàrrega per una tieta soltera i per son pare, un advocat que no exercia i membre d'Acció Catalana. El 1935 es trasllada a Barcelona, amb l'objectiu d'acabar el batxillerat i començar la universitat. Però esclata la Guerra Civil Espanyola i després de fer un curset accelerat de practicant, el destinen al Regiment d'Artilleria de les Files Republicanes. Amb la fi de la guerra, ha de fer el servei militar a Valladolid, on escriu la seva primera novel·la, que mai es publica. En tornar a Barcelona, fou investigador privat, fins que comença a treballar a una editorial on feia d'assessor literari, traductor, corrector de textos i altres tasques editorials. Molts el coneixen per Mecanoscrit del segon origen, malgrat que aquesta no és la seva única obra. Pedrolo és un autor ben prolífic i compta amb un total de 120 llibres, entre poesia, teatre, narrativa curta, novel·la, assaig, articles i traduccions. Precisament com a traductor, introduir corrents i nous gèneres que eren pràcticament desconeguts a la literatura catalana de l'època, com és el cas del Teatre de l'Absurd o de la novel·la negra. Edicions 62 li proposà dirigir La cua de palla, la primera col·lecció de novel·la negra en llengua catalana. Des del primer moment escrigué en català. Això, juntament amb les seues idees polítiques i el caràcter de les seues novel·les, li suposà una forta censura. És per això que la publicació de moltes obres es produeix molts anys després de l'escriptura d'aquestes. No obstant això, ell tenia ben clar què volia fer. O sigui, he volgut donar el màxim. He volgut fer una obra que fos moderna, que fos més o menys notable, en el sentit aquest que hem dit d'incidència, que fos creadora, que no s'estanqués precisament amb aquesta petita bassa nostra de granotes, sinó que sortís a fora i integrés altres coses d'aquest fora que a mi m'interessa moltíssim. Però jo no puc judicar si ho he aconseguit o no ho he aconseguit. Això ho hem de dir més que res als lectors. Sent ja tota una personalitat i un escriptor de renom amb diversos guardons i reconeixements al llarg de tota la seva trajectòria, Pedrolo mor el 1990 a Barcelona a causa d'un càncer. Manuel de Pedrolo és, per a molts, un dels grans referents de la literatura catalana. I la seva obra més ambiciosa fou el cicle Temps Obert, una novel·la total, igual que ell, un escriptor total.